¿Qué passa, gent del món? Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patrick! Què passa, gent del món? Avui vos duem un vídeo amb molta nostàlgia. Ara que ve l'estiu, molta gent va a la platja i molta gent major recorda quan eren xiquets i anaven a la platja de Nazaret. Com? Que Nazaret té platja? Tenia! Nazaret és avui en dia un dels barris despoblats marítims de la ciutat de València. Se troba entre l'Horta i el Port de València, sense accés a la mar, però els seus inicis estan lligats a ella. En un principi, Nazaret era un conjunt de cases que estaven a vora platja, que començà sent una zona de quarantena perquè estaven infectats de la pesta, i que a poc s'ha convertit en un poblat de pescadors, on la brisa marina inundava les cases i el sol reflexava l'arena i les ones de la platja. Aixina, apleguem al segle XX. El turisme començava a conquistar València i la platja de Nazaret s'omplí de xiringuitos, restaurants, paelles a vora mar i famílies jugant a la vora de la platja. Molta gent encara ho recorda, però apleguem al fatídic any 1986, quan les obres d'ampliació del Port de València convertiren la platja en açò. Nazaret havia perdut de la nit al matí la seva platja i el seu origen, però no fou l'únic. També començà la decadència del barri. Sense connexions a la ciutat, sense turisme, començà a convertir-se en un barri marginal al que ningú volia anar. I per a poc, on abans s'estenia la platja, un enorme mur de formigó s'alçava, com cancel·lant els somnis d'aquells xiquets que jugaven en la mar. Els veïns, a modo de recordatori, pintaren en ell un mural per a recordar lo que fos en son dia la seva meravellosa platja. Però no tot està acabat. Noves infraestructures per al barri l'estan apropant a la ciutat i nous projectes com la ciutat deportiva del Llevant li donen una brisa d'aire pur. Però això no és tot. La platja més enyorada pels valencians podria tornar a existir. Molts dels nous projectes volen retornar-li vida a la platja i recobrar la vida del barri, que mai feu res mal i al que li furtaren tot. Uf, esperem que us hagi agradat este vídeo, que le doneu m'agrada, o sea, maneta amunt. Si eres de les persones que coneguen la platja de Nazaret, te convidem a que comentes així baix com era i si la tires de manco, i si voldries que se reconstruïra. Subscriu-te per a més vídeos com este, activa la campaneta de notificacions i seguim-nos en totes les nostres redes socials, tant Facebook com Instagram. I a Patreon, on pots ser un mecenes d'este canal i elegir un vídeo per a tu. Però, sobretot, no te baixes del món.